El PSOE aposta de manera oberta per la reforma de la Constitució, però tanca la porta absolutament a recollir les posicions del PSC favorables a reconèixer el dret a decidir. Alfredo Pérez Rubalcaba ha ofert aquest vespre als socialistes catalans discutir sobre un model federal de la Constitució que permeti recollir millor, diu el líder socialista, la singularitat de Catalunya. El líder socialista espanyol ha advertit avui al PSC que el dret a decidir no té sortida, no hi ha solució, és un sí o un no, ha dit Pérez Rubalcaba davant la cúpula del PSOE. També ha manifestat que la resta d'Espanya no acceptarà mai que Catalunya decideixi unilateralment. Para mí, para el Partido Socialista, no es concebible que una parte decida sobre el todo, o que una parte, por decirlo mejor, decida sobre algo que afecta a todos. Esa es mi posición. Pero es verdad que en Cataluña hay mucha gente que piensa otra cosa. Yo creo que ese es un debate en el que no nos vamos a poner de acuerdo. Davant d'aquesta disjuntiva ha ofert al PSC una tercera via per afrontar l'encaix de Catalunya. Es una propuesta del PSOE a Cataluña. Nosotros queremos discutir, queremos dialogar. Para eso estamos dispuestos a revisar algunos elementos de la Constitución. Es verdad, no elementos que afectan a nuestro modelo de España ni a la igualdad de los españoles, eso es intocable, pero algunos elementos de la Constitución para recoger mejor la singularidad de Cataluña. Y creemos que esa vía de diálogo que proponemos es infinitamente mejor que la vía de confrontación que está diseñando el señor Mas i Esquerra Republicana. Als socialistes catalans no els ha sorprès la negativa de Rubalcaba, però continuaran insistint. Per tant, no sé si hi ha un cop de porta o una gran porta oberta, no? Aquest tema, doncs, evidentment, nosaltres no renunciem a defensar-lo lleialment, a defensar-lo amb arguments i, evidentment, no renunciem a poder arribar a un acord. Pere Navarro aposta per continuar dialogant i veu avenços del PSOE en altres qüestions. Per tant, la discrepància existeix, no la neguem, jo crec que forma part de la riquesa del debat amb un tema que insisteixo que és molt complex, però a mi també m'agradaria destacar que avui el PSOE, tot ell, està parlant d'una reforma de la Constitució per avançar cap a estructures federals de l'estat espanyol. Fa molt poc temps això no estava en l'agenda del PSOE, fa molt poc temps semblava que fos impossible. Amb aquest comitè federal, Rubalcaba ha donat per oberta una nova etapa al PSOE, un partit que assegura que va millorant davant d'un govern que diu estar irreversiblement desgastat. Josep Capella, TV3, Madrid.